Et convido a fer una breu meditació de respiració conscient. Aquesta pràctica et pot ajudar a reduir l'estrès, millorar la concentració i reconnectar amb el teu cos i el moment present. La pots fer a qualsevol hora del dia, quan necessitis una pausa, quan et sentis dispers o simplement per cuidar-te. Pots seure còmodament amb l'esquena recta però relaxada i, si et ve de gust, tanca els ulls. Porta l'atenció cap a la teva respiració. No cal que la canviïs, només observa com entra i surt l'aire pel nas. Sent com l'aire fresc entra i com l'aire càlid surt. Inspira i nota com s'expandeix el teu pit i la panxa. Expira i nota com es relaxa tot el teu cos. Si la ment s'escapa, no passa res. Amb suavitat, torna l'atenció a la respiració. Deixa que cada respiració et vagi portant una mica més cap a dins, com si cada inspiració et centri i cada expiració et relaxi. Ara, prova de comptar lentament. 1. Expira. 2. Inspira. 3. Expira. 4. Continua fins a arribar a 10 i després torna a començar. Si t'ajuda, pots posar una mà sobre el pit i una altra sobre la panxa. Sent el moviment suau del teu cos mentre respires. Durant uns instants, només respira, sense pressa, sense expectatives. Respira i sigues present. A poc, comença a moure els dits de les mans i els peus. Si tens els ulls tancats, obre'ls suaument. Porta aquesta calma amb tu durant la resta del dia i recorda, sempre pots tornar a la teva respiració.